De l'aranya fina. Tio! Gemma! Ja està, A dintre de la sopa hi trobareu alguna cosa. Per tant, inventeu-vos el que sigui sense tocar-ho. Vale, ja sé. Com el colze. O bien rica que estava. Va, busqueu solucions. Busqueu solucions. Ah, vale, sí, clar. No m'ha canviat! Guarres que sotes, Mira, tio. Ja està. Ai, el cavall, tio! Com la boca. Sí, home, clar, amb la boca. Ja hem de repetir aquesta escena, que està molt bo. Que guarros que sou, Sí, La veritat, Jo a casa meva no us convido a dinar mai, Ja em veia. Menja l'esquena, Ho hem de menjar tot. No. Va. Un moment que passo. Tots a menjar cucs. Menja cucs, Oriol. Que estan boníssims aquests cucs. Senyor Tània! Senyora! Estem tots gordos, Laura, posa't tu, li fas a tu. Tu li fas a tu. Senyora Tània! Come on! Va, Glòria, mossega. Nyam! Molt bé! Ole! El pròxim. Tània. O Pablo! O qui sigui! Ai! Vinga, va. Especialment l'Àngel les mans. No ens posem hòsties, a veure, amb cuidado tu. Va. No! Va. Ja, que estic... Jan, Ja ha menjat o no? Tu també? Va, posar-ho tots dos. Va. Que no l'ha mossegat! Però que heu d'anar a la mateixa. Si mengeu la mateixa, anirà millor, Sí, ja. heu d'anar a la mateixa. La mateixa! Un aguanta i l'altre mossega, si no, no ho fareu. Vale, girar! Ai, se me posen d'esquena. Ara. No, però aguanta-li, Jan. Ja aguantaré. Sí, amb la boca. Pablo, tu mossega per una banda i el Jan per l'altra. No, jo l'aguanto. Jo l'aguanto. A veure, ara tot s'aguanta. Tens algo a la cara. Ja en tens caca a la cara. Te s'han cagat a la cara, tio. Molt bé!
tots a buscar les Mira, mamà, una bomba. Ai, Pablo ha trobat un altre. L'altre. Quantes en tenim? Faig un contra un. No, I Pablo ha trobat una. piques verticales no. Molt bé, Uri, molt bé, Uri. Quantes en falten? Otra caleta nomás. Toma, Fred, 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 Fred. Sida. Calents. Calents. Ja on entra? Aquí está frita. Té un cargol. Amb una mirada molt sensual. Seguim calents o no? Esteu escalfant-vos, esteu escalfant-vos, jo estic calent. esteu cremant. Ai, que us cremeu. Un que ha passat molt de perill avui està a punt de cremar-se. Que era Un que ha passat molt de perill. Ai, que es crema, que es crema, que es crema. Que es crema els peus. Però serà el costat de Ah, hòstia, no l'havia vist. Bé, indagueu, a veure... Date? Ja. Molt bé. Tenebrosos. El pantà tenebros. Ah, mira, ese es Slenderman, qué bonito. ¡Ay, luces! ¡Qué miedo! ¡No, es una luz! Molt bé. ¿En serio, tío? Espera. Hem d'invocar Satan. Que un conjuro, va. Estoy dejando la meca, coño. La meca no està cap aquí. Està una mica més dirigida cap aquí. Me cago en tu mundo. El què? No da uno. Nosotros Ni me'n recordo. Nosotros invocamos al demonio del uno por el poder del comodín. És que jo estic controlant la cuina perquè aquí si fem molta juerga i després es crema el sopar, no us veurem. Fedear o no fedear. M'entens? Vull dir, s'ha de controlar. Sí, el sopar ja quasi més més o menys teniu que dibuixar el que hi ha aquí, aquesta escena. Ah, una mica d'escrita. ¿En serio? ¿Qué pasa? Tu cariño no faig dibuix. Que sensual. A veure el dibuix, Oriol. No està acabat. Jo què sé. Un cap amb una creu. Quan acabeu aviseu, Jo ja Sí, el meu és un treball laboriós. No. El que acabi... Quan aneu a casa... ¡Ay, Tania! Ya está. Ja està. No, en la casa. Ja esteu? Sí. Sí. Jo també. Ara, perfecte, aquest és l'Oriol, següent. Que vegin tots. Com diapositives. Sí, aneu passant un a un. Ah, molt interessant també aquest. Una calavera pirata, molt de Halloween, sí. Gwendolyn. Aigua, tens una calavera pirata, molt de Halloween, sí. Aquest és més Gwendolyn, Mandolin? És una mica de sida personificat. És que està molt fosc i per tant és niga. Digues, sí. L'esquelet olós, A mi no me l'has de donar el regal. Ja s'ha vist, vale? A tomar pel cul. És que he A fet veure, així. Tània, la... A veure... Has vist la casa? Oh, és minimalista. Allà situat. No. Aneu passant, que el senyor del jurat us està esperant. Está. Me pinta. Va, crida tots. 1, 2, 3. Tio, deixa'l. Seguiu-la. Una mica de por fa vostè, Deixi's fot de cap, és la seva especialitat. Jo, Tu, nosaltres. per tot això, Per tot això els tenim de buscar. molt de sida. Una X. Hi ha una marca- X. Marcada, vale, guai. Vinga, tenim la X.
Era un papo, de veritat, i cridareu. Que sou poc conservador, no? Un papo, de veritat. Pa allà no, pa allà! Agafeu la tomba que cadascú li agradi més i heu d'acabar. La meva pròpia. Jo aquesta, esta misma. El que trobeu és per vosaltres. Molt bé, ja hi heu trobat. Oh, també. Oh, Ho havies vist, això, no? Aquí. Tània, que pot... Tània, aquí. Aquí. senyora Tània. Jo, que ja no he anat a veure. Jo estava de Sant Ramon, però m'he rendit i he anat a una. Val, doncs ara, amb el botí, podeu passar cap al restaurant Aranya Filo. I això en 6. Record. Xan! Ja vaig molt. Teniu tots paper i boli? Sí, tinc una mica de cita, sí. Val. Només és o xutxe, o sigui, apuntem aquí. un bal de xutxe o un bal de patata chips. O sigui, xutxe o chips. No té punta! Senyoret! No té punta. Que te'n facin un, no en queda més. Sí, el que hagi escrit ja que t'ho passi. Obrim la caixa. Ara deixa de mirar les caixes que obren. I a xutxes i Patata. Oh, toma, ja bon! Patates. Val? Sabia. Yeah, baby.